Gestió de dades en MongoDB. Afegir, modificar i esborrar documents. En aquest vídeo aprendreu: afegir, modificar i esborrar documents en una col·lecció. En aquest vídeo aprendrem a inserir, modificar i esborrar en MongoDB. Hola a tots, tal com veieu tinc el MongoDB Compass iniciat, vaig a connectar-me a la instància local clicant en Connect. Un cop m'he connectat amb ella veig les bases de dades instal·lades. Aquestes tres són del sistema i en principi no les hem de tocar mai. Aquestes són les tres que jo he creat i aquesta és la de testeig que també està creada normalment i és per fer proves. Vaig a clicar en la base de dades restaurants, en la seva única col·lecció establiments i fixeu-vos que ja vam veure en el vídeo anterior que MongoDB Compass ens ensenya els documents d'aquesta col·lecció, més o menys gràficament, mostrant les claus i els seus valors. Com a característiques dels documents d'una col·lecció d'una base de dades de MongoDB serien que estan en format JSON, que això ja ho vam veure. L'estructura és sense esquema, és a dir, en una base de dades relacional tenim les taules que tenen un esquema fixe, hi ha una sèrie de camps o columnes que tot registre ha de complir. Pel que respecta a MongoDB, les claus de cada document d'una col·lecció no han de ser exactament les mateixes i això és un aspecte que en certs ambients o en certes situacions doncs, és molt interessant. I finalment comentar que tot document té una clau --id que té un identificador únic que identifica cada document perquè té el valor únic. Si nosaltres no l'especifiquem, MongoDB ens el crea i li assigna aquest identificador. Fixeu-vos també que a MongoDB Compass, clicant en esquema, ens fa un anàlisi dels diferents documents, les claus i dels valors que prenen aquestes. Fixeu-vos que, per exemple, em diu que de barris un 40% tenen el valor Manhattan i un 30% el valor Brooklyn. La clau Cuisine té un 20% American, 8% Chinese. Ens diuen també, per exemple, que Address és un document amb 4 camps aniuats, i així una miqueta tenim informació de cada clau i de cada valor. Els valors que pot prendre la clau --id serien Object ID, que és el tipus per defecte. MongoDB donarà aquest tipus de valor, a més serà únic si nosaltres no especifiquem el valor de la clau, si no podria ser un int, una string, integer, data o una dada binària. I per la resta de claus, ja ho vam veure una miqueta, doncs poden ser strings, numèrics, booleans, arrays, una miqueta de tot també. Vaig a obrir ara la shell de Mongo. Si us recordeu, podíem fer un use per la base de restaurants i ara ja estic apuntant amb ella. Anem a veure ara la inserció de documents. Per inserir documents tenim dos mètodes principals. Un és el mètode insert_one, té la forma db, la col·lecció sobre la qual vull fer la inserció, i insert_one i del document que vull inserir. I com a primer exemple d'inserció d'un document anem a inserir un establiment de la cuina aranesa en el barri del Bronx, Borough Bronx, i de nom Aranès Soul. M'he copiat la sintaxi perquè després l'aniré editant i serà més senzill. Fixeu-vos que, tal com us deia, hem fet un use restaurants per apuntar a la base de dades restaurants. Volem fer la inserció a la col·lecció establiments, farem un insert_one. El mètode insert_one rebrà un JSON amb la clau barri a Bronx, valor Bronx, la clau cuina a valor aranès i la clau nom al valor Aranès Soul. Si la introdueixo,
ja la tindrem introduïda. Fixeu-vos que em diu que ha funcionat correctament i que ha creat un camp _id que jo no li he especificat, que identificarà aquest document. Vaig a comprovar que el document s'ha inserit fent un find d'aquest. Per comptes d'un insert one anem a fer un find. I fixeu-vos que també li passo un JSON de filtre, per tant, quan trobi el primer document del barri del Bronx, de cuina aranesa i amb aquest nom, jo de fet sé que només n'hi ha un, bueno, no, és un find, potser els llistaria tots, me'l mostrarà, val? Doncs vaig a fer el find, no és un find one, i fixeu-vos que aquí el tinc, ja el veig que està introduït a la base de dades. Anem a esborrar el restaurant l'establiment que hem inserit. Per fer-ho, per comptes d'un find, farem un delete one. És una miqueta com abans, tenim un document de filtre. És un delete one, per tant, quan trobi el primer establiment en el Bronx de cuina aranesa amb aquest nom, l'esborrarà, com que de fet sabem que només n'hi ha un, només podrà esborrar el que acabem d'inserir. I em diu que l'ha esborrat. Si faig un find per assegurar-me'n, veig que ja no hi és. Vaig inserir ara un segon establiment. Vaig aprofitar l'insert one que hem fet abans. Per comptes d'un insert one serà un insert many. Per tant, per comptes de one posarem aquí many. Insert many espera un array de documents JSON, per tant, vaig a fer-ho primer i a teclejar-ho tot primer i després us ensenyaré com ha de ser i primer comprovarem que funciona abans d'ensenyar-vos el codi. Em diu que ha funcionat correctament i que s'han creat aquests dos camps ID per cada un dels dos documents que acabo d'inserir. Fixeu-vos que insert many, això és la notació d'array, sobre la col·lecció d'establiments, el mètode insert many inserirà el que tenim aquí dintre. És un array de documents JSON, aquí tenim el primer, coma, i si tiro cap a la dreta veiem el segon JSON, tanco la notació d'array, tanco el parèntesis del mètode. Si fem ara un find, faré un find, però per comptes de totes aquestes claus buscarem els de cuina aranesa del barri del Bronx, i he fallat alguna cosa. Sí, m'he deixat la claueta de JSON que l'he esborrada per error. I fixeu-vos que aquest find, el document de filtre, el filtre pel barri del Bronx i la cuina aranesa, per tant, m'apareix l'un i m'apareix l'altre. Anem a veure com seria l'actualització. L'actualització la farem amb el mètode update1, serà exactament igual, db, la col·lecció sobre la qual estan els documents a actualitzar, update1 és el mètode, el filtre és un document que especifica el criteri per seleccionar els documents, tal com hem fet abans. L'actualització ja veurem que porta un $set per actualitzar camps o $push si volem actualitzar un camp de tipus array, i hi ha opcions, hi ha un paràmetre com observed, que no tocarem ara, que el que faria és, si intentes actualitzar un document que no existeix, te'l crearà. També dir que $set modifica el valor d'un camp existent i si el camp no existeix, te l'afegeix. Anem a actualitzar doncs el primer dels documents de cuina aranesa i el canviarem al barri de Manhattan. Ho farem així. Això serà, per comptes d'un find, un update1.
Fixeu-vos que tots dos són del Bronx i de cuina aranesa, però com que és un update one, quan trobi el primer actualitzarà aquest i ja no n'actualitzarà cap altre. I com que parlem de l'actualització d'un camp, farem servir l'operador $set, dos punts, i ara aquí vindrà el document, o el camp, perdó, que serà el barri, el copiaré d'aquí, Ctrl+C, Ctrl+V, i a valor Manhattan. Vaig a veure si això funciona. Bueno, falta tancar. Tinc el $set. A veure, vaig a mirar-ho bé. Vale, penso que em falta envoltar amb una clau el $set per davant i per darrere. Anem a executar-lo i ens diu que correcte, que l'ha actualitzat. Per tant, anem a fer un find dels documents que tenen la clau cuina a valor aranesa i hauríem de veure tots dos, i fixeu-vos que aquest és de Manhattan, el primer, i el segon continua sent del Bronx. Si me'n vaig al meu guió, em diu que tornem al restaurant de nom Aranès Soul al barri del Bronx i aprofitem per usar $set per crear un nou camp Executive Chef al valor Magnus. Per tant, haurem de fer un update one una altra vegada. Jo la clau de cerca haurà de ser per el nom. Per tant, encarregaré tot això i posaré Aranès Soul. El barri serà el Bronx una altra vegada. I hem dit que volem que el camp Chef executiu tingui el valor Magnus, i jo diria que ja serà correcte. Vaig a executar-ho i em diu que perfecte. Fixeu-vos que el document de filtre m'ha filtrat els restaurants d'aquest nom, només n'hi ha un. Quan l'ha trobat amb $set, torno a canviar la clau a barri a Bronx, i la clau Chef executiu, fixeu-vos que no existia, per tant me la crearà amb aquest valor. Anem a veure si ho ha fet bé. Per tant, faré un find de cuina aranesa una altra vegada. Fixeu-vos que tornen a ser tots dos del Bronx i s'ha creat la clau Chef executiu. Si anem al guió, veiem que ens diu ara que creem ara un camp de tipus array de nom Hit Chef List, que de moment estarà buit pel restaurant de nom Aranès Soul. Per tant, tindrem que fer una altra vegada un update one amb el nom Aranès Soul, però fixeu-vos que m'està dient que creï ara la clau Head Chef List a un array que de moment estarà buit. Vaig executar el mètode i em diu que correcte. Per tant, fixeu-vos que en el document de filtre filtro del nom del restaurant, que és únic, i creu aquesta clau que serà de tipus array. Els corxets quadrats indiquen de tipus array i que de moment estarà buit. Vaig a veure que si hagi funcionat amb un find una altra vegada i veig que efectivament l'Aranès Soul té aquesta clau amb un valor de tipus array de moment buit. Si torno al guió, veig que em demana actualització mitjançant l'operador $push, que actualitzem el camp que acabem de crear, els valors Joan Sui i Pere Faig. Jo m'he copiat directament la sintaxi perquè potser seria una miqueta lent de copiar-la. Fixeu-vos que el document de filtre
filtre per l'establiment que vull actualitzar, amb $push indico $push perquè és un camp de tipus array que aquesta clau m'insereixi, necessito un $each perquè és més d'un valor. Val? Per tant, si executo i faig un $find una altra vegada, veig que efectivament els dos valors s'han inserit en un camp de tipus array. Si torno al guió, veig que em demana que hi afegim ara Jordi Faust. Val? Doncs anem a fer el mateix que abans, però ara necessitarem, ja no necessitarem el $each, sinó que necessitarem únicament el valor. Vaig a carregar-me tota aquesta part i tota aquesta no. Diria que m'estic carregant més del compte. Jordi Faust, això ho hauré de posar entre cometes. I crec que em sobra... No, això és el $push. Per tant, diria que ho tinc correcte. Vaig executar-ho i si no buscaré l'error. I em diu que és correcte, penso. Fixeu-vos que és un $push que m'afegirà, si ho he fet bé, Jordi Faust en el camp de tipus array HitChecklist, i si faig una altra vegada amb un $find, veig que correctament l'hem afegit allà on esperàvem. Si tornem al guió, veig que ens diuen que usem ara $7 per reescriure tot l'array, ja que volem canviar el cognom de Faust a Faust. Per tant, el que farem serà una altra vegada un update, però aviam si puc find update one amb un $7. Sí, perfecte. Doncs vaig a posar tot l'array. Fixeu-vos que amb $7, vaig a executar-ho i veurem que si és correcte, ja ens ho comentem una altra vegada. Diria que és correcte. Fixeu-vos que $7 acaba sent destructiu perquè, ara veurem si ha funcionat, però jo espero que sí, que hauré reescrit tot l'array i ho he fet per treure-li la T a Faust. Val? Per tant, si ho he fet bé i faig un find, fixeu-vos que efectivament m'ha reescrit tot l'array traient-li la T a Faust. Anem a veure ara com esborrar els documents. Fixeu-vos que per esborrar els documents tenim els mètodes delete one i delete many. L'estructura és la mateixa. db, la col·lecció sobre la qual vull esborrar. Delete one té un filtre i unes opcions, i delete many també té un filtre i unes opcions. No entrarem en les opcions. El filtre filtrarà els documents sobre els quals farem match. Delete one esborrarà el primer, delete many esborraria tots els que compressin aquest filtre. Vaig esborrar ara tots els establiments de cuina aranesa, per tant faré un delete many i com a filtre la cuina aranesa. Per tant, sabem que n'hi ha dos i ja ens diu que n'ha esborrat dos. Si faig ara un find, no me n'ha de trobar cap. Hem vist, doncs, com inserir, modificar i esborrar documents en una col·lecció d'una base de dades. Heu vist. Aprendreu a gestionar el cicle de vida de la informació en MongoDB mitjançant les operacions CRUD, inserció, modificació i eliminació de documents en una col·lecció.